l'escenari i no sé, algun dels representants dels Festers de Sant Antoni 2019 per a que ens expliquen, per a que ens conten què és el que heu volgut fer enguany. Bona vesprada. Bona vesprada a tots. Bé, tu en nom de tots, jo he dit que hem pres la decisió de manera solidària molt del que, a part del que vosaltres gestioneu, gràcies a l'ajuda també de la gent del poble de Canals, vaig a destinar a este col·lectiu de Canals contra el Càncer. Sí que m'agradaria que explicares a la gent que avui està ací el per què heu decidit tirar endavant amb aquesta iniciativa i pensar en Canals contra el Càncer per a fer aquesta importantíssima donació. En primer lloc, demanar un poc disculpes perquè no portem res preparat, ha sigut molt ràpid i estem fent una mica com li ha dit Edu, ha sigut pegar-se una dutxeta i pagar-se. Un poc explicar el tema del cartó, el detall del cartó que normalment se fa en Canal sempre per a la gent del poble que col·labora, que són moltíssims. Entonces, no sé, un bon dia, des de la Junta de Festers va eixir una proposta que des de primera hora ens va agradar molt, que era intentar donar-li validesa a aquest detall més de lo que té. Sempre el detall de Sant Antoni és un xicot de detall per a la gent que col·labora i per això nosaltres el que volíem era donar-li un poc més de significat. El significat era que no s'apartara aquest detallet i amb la col·laboració de tot el poble fer un poc més d'aspecte més que puguem donar el que és el detallet, que és mínim, però s'ha fet tota la bona intenció, és per part de la festa el màxim que podíem fer. De fet, donar les gràcies també a tot l'esforç que han fet des de l'associació, perquè no és que pretén derivar tots els diners, hem derivat part, la majoria, i després un xicot de detall perquè tot aquell que hagi col·laborat amb el cartó el recibís cantant-la. Entonces, aquest detall sí que han fet molta feina, l'associació ajudant-nos a fer el que és el taller, embolsar-lo i tot, i han fet una feina molt gran. De tota forma, donar les gràcies a la gent de la festa, als meus companys, a l'associació, i res més que dir. Molt bé, aquesta era la sorpresa solidària que volíem compartir amb tots vostès. Una de les novetats que enguany aporta la festa, ne són moltes que poquet a poquet vostès aniran coneguent a mesura que vagi transcorreguent la festa de Sant Antoni del 2019. En este any, justament, que ja sabem que la festa ha estat declarada festa d'interès turístic nacional. Enhorabona als festes per la iniciativa, enhorabona al col·lectiu Canals contra el Càncer per esta gala, així que us convido a que avancem tots. Moltes gràcies. Anem a disfrutar ja d'esta gala Canals contra el Càncer. Canals contra el Càncer 2019. Presentem a tres joveníssims del nostre poble, a Jorge, a Òscar i a Àlex. Hem de dir-vos que Jorge i Òscar són germans, tenen 13 i 11 anys respectivament. Àlex té 11 anys, així que molt jovenet, però veureu quin desparpajo tenen sobre este escenari. Just like an angel. What the hell I'm doing here?
special. You're so fucking special. But I'm agree. I'm in weather. What the hell I'm doing here? I don't belong here. I don't belong here. I think that's it. I'm gonna look back to you. By now you sound somehow everything you're gonna die to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Back here to one song straight and you got it out of town. I'm sure when I'm the one before that you got me out of town. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And on the roads we have to walk the winding. There are more things that are blinding. There are things that I'd like to say to you, but I don't have. Because maybe you're gonna be the one that saves me. And I love that one. You're my wonderwall. Today's gonna be the day when I'm gonna get back to you. By now, you're so high with the that you ain't got to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads and gas to go. There are all the things that I so like you. There are things that I'd like to say to you one time. Because maybe you're gonna be the one that saves me. And I love that one. You're my wonderwall. Because maybe you're gonna be the one that saves me. And I love that one. You're my wonderwall. Muchas gracias. Anem a canviar, perquè a més va ser una gala molt dinàmica, cantants, també grups del poble de Canals que van a fer autèntiques meravelles. Mes chers parents, je pars. Je vous aime et je pars. Vous n'aurez plus d'enfants ce soir. Je ne m'enfuis pas, je vole. Comprenez bien, je vole. Sans fumée, sans alcool. Je vole. Je vole. Elle m'observait hier, soucieuse, troublée, ma mère, comme si elle le sentait. En fait, elle se doutait, entendait. J'ai dit que j'étais bien, tout à fait l'air serein. Elle a fait comme de rien, et mon père démuni a souri. Ne pas se retourner, s'éloigner un peu plus. Il est
parents, je pars. Je vous aime, mais je pars. Vous n'aurez plus d'enfants ce soir. Je n'enfuis pas, je vole. Contre les biens, je vole. Sans fumée, sans alcool. Je vole, je vole. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Je vole, je vole. ¿La sabéis?
també ha estat finalista en molts concursos i és l'actual guanyadora del concurs Canta-me que es fa en la veïna localitat de la Ribera d'Alberic. Com es deia, paren atenció perquè és una veu portentosa i de segur que més d'uno el va deixar bocabadat. A més, va cantar-nos 2 temes musicals amb un gran portent, Born to You, de Cristina Aguilera, i Quédate conmigo, de Pastora Soler. Senyores i senyors, amb tots vostès, Neus Aleixo, des de fort aplaudiment per a ella.
Perdón si no supe que lo eras todo para mí. Perdón por perdona cada lágrima. Yo sé que no merezco más, pero si no te tengo aquí, no sé vivir. Quédate conmigo, no te vayas, perdóname. Si no supe amarte, no era mío el corazón. Quédate conmigo, si no estás no sabes hoy. Ya no hay recuerdos de ayer, solo las horas en tu piel amándote. Quédate conmigo, no te vayas, perdóname. Si no supe amarte, no era mío el corazón. Quédate conmigo, si no estás no sabes hoy. Y ahora que te veo matar, sé que no te voy a olvidar. Per a Neus i esperem i desitgem una gran carrera musical, ojalà. Bé, anem a fer una breu pausa, no se'n vagin a cap lloc, no és ninguna pausa per a que se'n vagin a fer un cigarret o al servici, no. Ens visita avui així a Canals, també ho comentava Marga quan han estat acompanyant-nos així a este escenari a l'inici d'esta gala. Bé, com dèiem, ens acompanya la doctora Adela Cañete, que ens visita des de València, des de la FE. A més, m'agradaria que la doctora pujara també a este escenari. Senyora Cañete, per favor, pugésser així a l'escenari, i així també la gent que avui està gaudint de la gala la coneixerà i sabrà de la seva llavor, de la seva tasca d'esta lluita contra aquesta dolentíssima malaltia que avui ens ha reunit així. Ella és cap en la unitat d'oncologia pediàtrica de l'Hospital La Fe de València. A més, també actualment està com a investigadora principal en 2 projectes europeus en oncologia pediàtrica. Doctora Cañete, arribes a este faristol i a este micròfon i l'agraïment del poble de Canals perquè avui hagi tingut també vindre a esta gala, perquè contens la seva feina, la seva tasca i la relació que vostè ha tingut al seu departament amb l'associació Canals contra el Càncer. Doctora. Bueno, muchas gracias a todos, muchas gracias. Gracias por recibirnos aquí y sobre todo por vuestra generosidad y vuestra solidaridad. ¿Qué más puedo decir? Los cánceres en los niños son enfermedades devastadoras para todos, para ellos, para las familias y para la sociedad en general. Afortunadamente podemos decir que curamos casi el 80% de todos los cánceres pediátricos, casi, con unos tratamientos muy intensivos. Dejan secuelas a
corto, medio y largo plazo. Pero ahí estamos casi en el 80%. A nosotros nos duele el 20% de niños que perdemos. De cada 1000 niños que se diagnostican en España cada año, se curan el 80% y no se curan el 20%. La única manera de conseguir eso es con el conocimiento y con la investigación. Porque si hemos llegado a estas cifras desde hace varias décadas, ha sido gracias al esfuerzo de muchos equipos de investigación que en España y en toda Europa han ido trabajando silenciosamente en equipo con los afectados, en equipo con la sociedad para conseguir respuestas. Nosotros tenemos varios proyectos en marcha. Básicamente los resumimos en dos grandes grupos. Uno, queremos conseguir la curación en ese 20% de niños que no curamos, conociendo bien al enemigo, conociendo bien a sus tumores a nivel genómico y siendo capaces de encontrar un tratamiento dirigido. Este proyecto en el que nos habéis ayudado lo empezamos ya hace un par de años y llevamos tratados con unos 100 niños más o menos, no solamente de la Comunidad Valenciana, también de otras partes de España. Y queremos seguir haciéndolo porque cada vez descubrimos cosas nuevas y abrimos nuevas puertas. También hemos empezado este último año un proyecto muy especial porque una de las frustraciones que tenemos más grandes es cuando un padre nos pregunta, o una madre, ¿por qué nos pasa esto? ¿Alguien más de la familia lo puede tener? No sabemos qué contestar. Siempre decimos que esto es al azar, unas células que se han vuelto locas y han crecido descontroladamente. Es cierto que hasta hace poco se pensaba que menos del 5% de los cánceres que se daban en los niños eran hereditarios, es decir, tenían una predisposición hereditaria a cáncer. Hoy sabemos que esa cifra es un poquito más mayor, es de alrededor del 10%, y nosotros tenemos una línea especial de investigación con un becario predoctoral para tratar de investigar todo eso. Lo podemos hacer gracias a vuestra ayuda, que empleamos principalmente en mantener aparte del equipo de investigación, sobre todo a los recursos humanos, a las personas que piensan y que investigan día a día sin que se vea en las noticias. Por todo eso estoy aquí esta tarde. Me ha encantado cuando habéis venido a visitarnos al Instituto de Investigación y al hospital. Nuestra casa, nuestro trabajo está siempre abierto a todos vosotros y hoy estoy muy agradecida que me hayáis permitido compartir este rato con vosotros y estar aquí disfrutando de estas actuaciones. Muchas gracias de corazón. Gràcies. I ara en nom de l'Ajuntament de Canals i que no quiere l'alcalde, Juan Carlos Pérez, i per entrega d'un record per el seu pare, sí, a Canals.
existencia siempre llena de dicha y de placer, de dicha y de placer. Siempre encontraron alma como la mía.
este tema, Paloma? Pues perquè va sobre una poeta, Alfonsina Storni, que en la seva època va patir càncer de mama i també va morir, es va suïcidar per aquest tema, o sigui que està en relació amb tot això. Molt bé, pues os deixem parar atenció a la lletra d'este gran tema musical. Enhorabona per estar sempre en esta gala benèfica que no és contra el càncer. Molts èxits a les dos. Sort. Por la blanca arena
Elizabeth era un tema que esta persona que parla és molt sobri. Quan ell venia a veure'ns una de les cançons que no volia que interpretara mai, però que a la seva vegada hi ha una cançó que a ella agradava molt i que a mi m'agrada interpretar però no és de les que més m'agraden. Per tant, aquesta nit, fent homenatge a ell, vaig a cantar i vaig a dedicar-li exclusivament a ell, allà on estiga, José Aguilar, amb tot el meu cor.
What is fun? Let me spell it for you. Together, do it for you and me. I know how to do it, man. What's
What?